ripping the kids out of their coats, but wait, the babies haven't been born. Unpacking the bags and setting up, and planted lilacs and buttercups. But in the meantime I got it hard, second floor living without a yard. Ya llegamos, mi vida. ¿Tienes hambre, verdad? Cariño. ¿Es posible? ¡Joder, que llevo un bebé! Se me ha roto el faro. Señora, oiga, por favor, ¿quieres salir? ¿Quieres hacer el favor de salir? ¿Qué hace? ¡Daniel! ¿Qué hace, hijo de puta? ¡Joder! Ja em vas fer fora una vegada i això s'ha acabat. Perdona, te'n vas anar perquè vas voler. Me'n vaig anar perquè no suportava la idea de veure't cada dia. I perquè pensava que lluny d'aquí podria enrere tota aquesta merda. Però l'únic que he fet és pensar en el meu fill i compadir-me perquè em sentia sola i desgraciada. I a mi què coi m'expliques? T'explico tot això perquè a partir d'ara ens veurem sovint. I és millor que deixem les coses clares. Ah, sí? Penso continuar la meva feina. No me n'aniré i no la deixaré només perquè tu estiguis a prop. Ja no em fa vergonya passejar per aquests carrers. No m'he d'avergonyir de res. Això s'ha acabat. Jo també he perdut un fill. Sincerament, Marc, m'importa una merda. Marc, sisplau. Marc, tu no m'has de demanar perdó. Sóc jo qui t'ha de demanar perdó. Jo et vaig insistir per fer la teràpia i no estava preparada. Jo et vaig posar en aquella situació per escalfar-te després dir-te que no. Jo no podia esperar que tu paressis, Marc. M'he engegat tota la merda. Sóc una imbècil. És culpa meva, és culpa meva. Tu no Perdona, podies saber. Aniré a teràpia, t'ho prometo. I no farem res fins que tinguem el fill. Ni petons, ni carícies, ni res. Però digue'm que em perdones. Sisplau, digue'm que em perdones. Sí, clar que et perdono. Ja no fa pas gaire una persona molt diferent. Amb ganes de riure i de passar-m'ho bé. Massa i tot. Sí? Que eres una mica pendó. Una miqueta sí. Però les coses van anar complicant i... Mira, l'altre dia, quan em vas enredar amb tota aquella comèdia per la teva mare, va ser tot tan estrany i tan passat a voltes, però alhora tan divertit, que em vaig tornar a sentir la Noèlia de fa anys, gamberra i bromista. Perdona. No, si no passa res. No, sí, és que... sóc un imbècil. Per què? Per tirar-me la canya? Que no, que no passa res, Quico. Que m'ho prenc com un compliment. Però, mira, ja et dic jo que no. Yo sería escritora, bueno, novelista. Y él, pintor o escultor, lo que fuera. Pero que me quisiera muchísimo. No m'hauria imaginat mai que fossis capaç de fer-me una cosa així. Ets un malparit, Rafa, i un cabronàs de merda. I només desitjo que algun dia passis pel mateix que estic passant jo ara. Marc, ho sento. Ho sento! No sabia què fer. No sabia què fer, no sé, tot això és una merda, Marc. Potser és millor que acabi amb tota aquesta comèdia. Ah! Ara sí que l'has cagat. Explicaré això, explicaré l'addicció al sexe i tot. Marc, sisplau... Sisplau, què? No em tornaré a fer, t'ho juro, ho promet. Si et dic que obris la boca, obriràs la boca. Si et dic que llepis, lleparàs. Si et dic que mosseguis... Mossega! Com un gos! Mossega fort! Llepa! Què fots? Qui t'ha donat permís perquè t'aixequessis? Ja en tinc prou! Calla! Calla, tu! Només era un joc. Nada, otro amigo con el que me ha acostado. Ahora, eso sí, al menos este pensaba que era un arco iris. Que ya salgo. Respira, Noelia. Mira'm. Respira així. Molt bé. Tranquil·la. Estàs millor? Sí. L'hauries de denunciar. No ho vull fer. Però, Noelia, si avui t'ha fet això a tu, pensa què li pot arribar a fer al nano.
li faràs res. Paquita, que no vull més històries ni més embolics, no vull pensar més en el Marc! Però Noelia, mira, escolta'm... Mira, ara només vull pensar en el meu fill, Paquita, amb el meu fill. En poques hores estarà en aquest món i vull ser una bona mare. No sé què és més especial. Si els teus llavis o aquest raconet que tens sota el coll. Just aquí. Quina pell més calenta. Vull que sàpigues que no et perdono res del que m'has fet. Ni ara ni mai. Ho sento, Marc, però hauràs de viure amb la teva culpa. És el teu problema. Però hi ha una cosa que tenim en comú i que ens unirà per sempre. Els dos hem perdut el mateix fill. Marc, durant tot aquest temps m'he esforçat per oblidar-ho, per no pensar-hi. Però el dolor el porto dins i el portaré sempre. Igual que tu. Només tu pots entendre el que se sent, el mal que fa quan penses com series o quan veus altres nens i penses Porto les cremes. Què passa? Que no et trobes bé? Només és un mareig. Vols estirar-te una estona? No, ja em passarà, no t'amoïnis. I gràcies per les arracades. Pero no me dirás que porque tengamos una casa llena de cristalería china, de sábanas, de toallas, de esculturas, de pinturas, tengamos que casarnos. ¡Pero era para nosotros! Mira, Javier, que te estás poniendo un pesadito. Sí, claro. Ahora encima de todo voy a ser yo el pesado. Mira, acéptalo. Seguro que te vas a casar. Serás un padre maravilloso, un esposo ejemplar. Pero es que yo no estoy preparada para eso. Soy muy joven. Somos muy jóvenes. Disfruta de la vida. És el que voy a hacer. El Marc no m'estima. Però per què ho dius, això? Diu que li faig fàstic. I em tracta com una merda. No m'ho puc creure. Però per què li has permès? Perquè jo l'estimo. Jo l'estimo. Però ell no m'ha estimat mai. Tot aquest temps només ha volgut estar amb mi perquè tingués la criatura, perquè no avortés. I no et pots ni imaginar com em mira i com em parla. M'odia, Paquita. I diu que quan tingui net me'l prendrà. Me'l vol prendre. Noelia. Noelia, nena. Jo només volia que ell m'estimés. Només volia que m'estimés. ¿A qué viene esto? Viene, querida, a que tienes una suerte cojonuda. Viene a que después de mirarte media hora, sé que eres la persona que estoy buscando. I got a man to stick it out and make a home from a rented house. Oh, oh, oh. And we'll collect the moments one by one. I guess that's how the future's done. Oh, oh, oh. And how many acres, how much light, tucked in the woods and out of sight. Talk to the neighbors and tip my cap on a little rug bed.